presentarme el tercer volum de l'obra completa de Vicent Andrés Estellés, que està publicat per Editorial 3 i 4, i parlem amb un dels seus codirectors, que és Vicent Salvador. Vicent, benvingut un any més a presentar l'obra completa d'Estellés. Què trobem en aquest volum? En aquest volum trobem més poemaris que en cap altre. De fet, és el més gruixut. El primer en tenia 8, el segon volum 7 i el tercer en té 12. I a més un té la panxa plena. És a dir, un dels volums en realitat inclou un llibret que s'havia publicat a part, però que formava part del llibre. 15 anys dins de la vida i de la poesia d'Estellés agafa aquest tercer volum? Agafa de primeries dels 60, el pas de la dècada dels 50 als 60. El que passa que no té una data final, perquè precisament la hipòtesi que tenim és que Estellés va anar prolongant l'obra i l'últim llibre concretament va ser acabat al 75. Això és un problema que es dona sempre en l'obra d'Estellés. Ell va produint i va junta després en llibres, reedita. De fet, l'últim llibre que em referia és un dels seus grans llibres, El gran foc dels Garbons. Això està publicat primerament dins de l'obra completa, la primera versió, i després, a l'any 75, va publicar-lo de nou, molt crescut, amb una quarantena més de poemes. Però clar, el que havien de fer és restituir l'edició última controlada per l'autor. Parlem dels poemaris que integra el tercer volum. Què trobem dins de la poesia d'Estellés? Quines temàtiques, quines influències? És difícil posar-lo dins d'una cronologia? Sí, mira, els títols concretament, alguns són poemaris que constitueixen un sol poema, una tirada de versos. A mi acorda un dictat, és el primer llibre, encara es relaciona amb la poesia de final dels anys 60, dels anys 50, perdó, és un homenatge a Ausias Marc en el títol, és una llarga tirada de versos. Colguen les gens amb alegria festes, que té relació molt estreta també amb l'anterior, també el record d'Ausias Marc. Ausias Marc havia celebrat el centenari l'any 59, i clar, per això en aquell moment hi havia una efervescència extraordinària. Després hi ha Renana, que és també un poemari molt curt, homenatge il·lícit a Lluís Milà, que jo els he emparellat en l'estudi que feia d'introducció al volum. Després, epitafis, com el seu nom indica, són poemes molt, molt breus, de tipus de to lapidari, i ritual, que tenen una certa relació també entre si. Rosa de nit i Quadern per a ningú és un altre parell de llibres que tenen certa relació. Per a tota la mort és un altre llibre, també breu, i els tres llibres més desenvolupats, més extensos, són L'amant de tota la vida, després L'ofici de demà. L'ofici de demà s'havia publicat diverses vegades a Mallorca, havia un dels seus parts s'havia publicat com a una plaquet a part i ara l'hem reintegrat així, en l'obra completa anterior, perquè aquesta és l'obra completa revisada. Ha reordenat i ha ampliat molt els continguts. Aleshores s'ha restituït el Lletres de canvi, aquesta plaqueta s'ha restituït al llibre d'on, segons el testimoni de l'autor, procedia. I finalment El gran foc dels Garbons, que és el més ampli. És el més ampli, clar. Són 149 sonets que, clar, això ha fet que el volum siga molt extens, però és que hi havia una continuïtat entre el penúltim i l'últim llibre, sobretot, i aleshores hem cregut convenient juntar-los dins del mateix volum. Quines dificultats, perquè ahir també hi ha una autoria, eres codirector, amb Josep Margades, sou directors, però també hi ha una autoria,
veure com buiquem, com descobrim, com recuperem. Això és un treball complicat i difícil. És complicat perquè Estellés és un poeta conscient de la importància de la seva obra, no és un poeta improvisador sense més, però la seva manera de construir els llibres és molt particular, va canviant. Nosaltres, clar, per treballar tot això hem partit de la documentació que hi havia a l'arxiu Estellés, de la família Estellés, i de vegades hi ha poemes que canvien, passen d'un poemari a un altre. Els va construint a mesura que decidís fer llibres dels poemes que té. Clar, això complica molt les coses. A vegades té problemes de memòria també, no recorda, diu, això ho vaig fer per l'any 60. I en principi no podem contradir la veu del poeta fora del cas en què trobem una sèrie de documents que diuen altra cosa. Ha pogut tindre un fall de memòria i aleshores la nostra feina és reconstruir-ho. I sempre partiu de la data de publicació, siga en poemari, siga plaquet, siga com siga. De publicació, en principi sí, clar, perquè òbviament no pot estar escrit després de la publicació, però sí que pot estar escrit abans, molt abans, moltíssim abans, o en etapes successives. Per tant, la cosa, això és una miqueta complicada, i així és on entra sempre la mà dels preparadors. El preparador de cada volum, el primer i el segon, els va preparar, els va curar Ferran Carbó, el tercer me n'he fet càrrec jo, i cada volum apareixerà un preparador. Clar, això suposa un cert marge de maniobra, perquè la finalitat de l'edició és donar al públic, als lectors, una seqüència coherent, però naturalment que sempre hi ha la interpretació de qui ho fa. Obra completa de Vicent Andrés Estellés, tercer volum, publicat per Editorial 3 i 4. Vicent Salvador, ha estat un plaer per portar un any més a Vicent Andrés Estellés a la fira. Mai se'n va de la fira i esperem que no se'n vagi mai. Estarà molts anys per entre el solet primaveral.